Eres una mentira. Bravo. Elisenda Pineda, molt bon dia. Bon dia. Mira, Badó, tu em diràs per què es posa la Pantoja, que potser parlem de la Pantoja. Digue'm que sí. Jo t'haig de dir que no. Home. Perquè et diré una cosa. La Pantoja està amagada en el seu cau, no vol saber res, absolutament res del que passa al seu voltant. Per què? Perquè d'aquí res, al mes de setembre surt el judici, que la imputen, evidentment, per tots els delictes que cometen l'enquer de diners. El que ha de fer aquesta senyora... Tu no el cridis a la Grajola si no saps si és culpable o no? És que Núria, de seguida, Però qui ets per enviar aquesta senyora a la Grajola? Bueno, és d'aquelles coses que no pots demostrar, però saps què és. Però tu no pots dir això, Núria. No s'ha dit a parlar de la presumpció d'innocència? Però jo no soc jutge, Badó. A la Grajola! que la cremin, home, Núria, no es pot dir així, si no encara estaríem al medievaló, Aquesta senyora és mare d'una criatura. De dues, perquè té la Xabelita, també, aquella nena que va venir del Perú amb una guitarra petita. Jo dic de l'altre, jo dic de l'altre. De l'altre, bueno, sí, biològic és... Que fotrà aquest pobre nano sol. Que li farà els macarrons i que li fotrà els xurrascos, aquest nano. El Paquirri estava a la festa l'altre dia de la selecció espanyola de futbol. No ens estranya, allà on hi ha festa el Paquirri, nena. Paquirrin, que Paquirri s'hi fot ja. És la Núria Bermúdez de... És terrible, allà on hi ha una esportista, ella que hi va, Sí. Bueno, què passa? Escolta'm, doncs res, parlem d'una persona que ha dit una mentida. Com que eres una mentira, pues mentira. Eva González, l'exnòvia d'Iker Casillas i actual copresentadora de Superviviente. A mi m'agrada aquesta noia. Molt. És molt maca, molt fina i molt elegant. Sí. Ara surt amb el Cayetano Rivera, que és el germà de Fran Rivera, que sí? Aquest ja el trobo que té un punt més hortera, aquest, Què dius, el Cayetano? És guapíssim. Bueno, mira, el Cayetano... Què t'haurien de fotre a la Grajola? El Cayetano m'agrada perquè carrega a l'esquerra, i és una cosa maca de veure. Com va de torero, sabeu per on carrega. I m'agrada que carregui l'esquerra. És una cosa que sempre m'ha llamat dels toreros. Sempre miro per on Però carreguen. després amb això tan apretat, després quan pensa quan es baixa... Queda tort, això. Com vols dir? De per vida? Queda tort, sí. Ah, sí? Home, i tant. Bueno, escolta, pues pobra Eva s'ho haurà de fer de canto. Li he torçat la tija. Quina cosa més maca de veure. Vinga, va, tu. Doncs Eva González diu que se perdió el beso entre su ex y Sara Carbonero. I això és una mentira, Eva González. què? Perquè l'Eva González diu que es va perdre el petó que es van fer la Sara Carbonero i l'Iker Casillas. I diu l'Eva González que ella va estar veient el partit fins al final. Bien, ha ganado España. Es va posar molt contenta, molt feliç, va fer un fixar quan es pagat a l'aire, bueno, una cosa molt maca, el típic que vam fer tots, no? I diu que no va veure en cap moment que l'Iker i la Sara es fessin un petó. I això, Eva, és molt mal fet per part teva, perquè tothom sap que et reberegues del Cayetano i a l'Iker s'ha hagut de menjar amb patates. I en canvi tu no pots reconèixer que hi ha amor entre Iker i Sara, tant de resquemor tens, tanto te duele, tanto te escuece. Una mentira. Cuando siembras la duda que duele que... Home, jo he posat a escollir Sí. la Carbonero. Clar que sí. L'ha posat a escollir amb aquella mirada que té. És una mirada una miqueta bon dia, que no sap on mira, també. Coi, que està al Barça, aquesta nana, tu? Ens agrada molt el Carbonero. Ja està, home. Fiesta, qué fantástica, fantástica esta fiesta. Qué fantástica, fantástica esta fiesta. Esta fiesta con amigos y sin ti. Molt bé. Què més, Pineda? Jo no vull dir res, però aquest estudi fa pudor de peus, Jo no vull dir res, però jo no hi entro per res, aquest estudi. No dic que siguis tu. A veure, no, des que hem començat el programa, aquí ha entrat l'Eric Romero, el Miquel Bernis, Sí. la Montse Martí, la Núria Casas, que és la... Vols dir que sí, que... Va, la Núria Casas, coneguda com la Choms, i ja estan entrant només. No, i l'Albert Ferran. Ah, i l'Albert Ferran. Jo em sembla que l'Eric Romero té peus de hobbit i allà se li ha fotut molsa, Sí. Només vull dir això. L'amic Groyer. Digues. Mònica Bardem, atenció al que diu la germana de Javier Bardem en referència a la boda del seu germà. Fue una ceremonia muy bonita a la que acudieron mi madre Pilar y mi hermano Carlos. Primer, Mónica, no digas si fue bonita o lo dije, perquè tu no fuiste, perquè tu no fuiste. I dius, home, els Bardem amb la de gent que són, només hi van anar la madre Pilar i l'hermano Carlos, que això em sembla d'un ràcano i d'una virgen del puño i d'un no voler convidar-los de casa. Això és que em sembla una cosa lletja. Saps què van fer, Van quedar amb el Galiano, que és aquell amic seu que té el bungalov i els setos, per fer-se els retratos i casar-se, i no van voler dir res a ningú per estalviar-se 4 duros. I això
això és molt lleig, Badó. Atenció, perquè diu la Mónica Bardem que ella no hi va anar perquè està ultimando los preparativos, i dic, hòstia, ultimando los preparativos serà algo gros, oi, per no anar a la boda d'un germà? Diu, no, del que serà su segundo restaurante la Bardencilla de Santa Ana. I dius tu, anem a veure, perquè estàs posant 4 taules i 2 tiradors de canyes, no pots anar a la boda del teu germà? Vergüenza de tus hijos, que t'hauria de fer, Mònica, com et diguis, Bardem. Home, ja n'hi ha prou d'aquest color. I de la família d'ella, qui va anar? Bueno, pues nada, algún hermano, alguna hermana, no lo sé bien, diu, però quien sí fue el Johnny Depp. Què dius, home? Johnny Depp, entre aquells setos, aquella calor i aquella cosa, i el Johnny Depp que no es dutxa, aquella festa devia fotre una pudor rancidador que creava d'esquerra. Cuando me miras morena de adentro del alma. Tu, perdona. Això m'agrada, Abans que era guapa. Què dius que què? M'agrada, no sé, em dóna senyorio. Ara. Però un moment. Què? Estàs bé, carinyo? Sí, estic bé, però em dóna xuleria. Què? Xuleria, no sé. Posa't una pantilla i una... Va, liquidem, que és molt tard. L'altre dia Pipi Estrada, en un programa que es diu Enemigos Íntimos, va carregar contra Belén Esteban i contra Jorge Javier Vázquez. Va dir que Belén Esteban era el peor que s'havia tirat mai a la cara, que aquesta noia és mentidera i és mala, que si un dia es mossega la llengua es morirà enverinada. I Jorge Javier Vázquez d'ahir, estoicament, o per defensar l'audiència que dona Belén Esteban, va dir el següent per defensar-la. Pero lo que no puedo entender es que una persona, ya me estás diciendo cuidado ya, pero lo voy a decir, es que una persona como Belén, que desde la cadena triste le están dando cera de muchísimas maneras, y en realidad pues lógico, porque es un valor de esta cadena y lo normal y hay es que ir al ataque, sí, y que se desestabilice y que si, oye, y vamos a ver, y que si lo que cuentan pues da audiencia, yo lo entiendo porque son televisiones comerciales. Lo que no voy a entender es que una persona que viene aquí machacada por lo que se dice en otra cadena tenga que soportar en su propia cadena ataques de gente como Pipi y como Miriam. Máxime teniendo en cuenta que Belén Esteban, como todo el mundo sabe, es una persona que da muchísima audiencia a esta cadena, que yo creo que debemos cuidarla y que puestos a elegir me quedo con Belén en vez de con Pipi y Miriam juntos. La gent embogida, Sí, home, jo crec que el Pipi Estrada s'hauria de quedar ara un mes a casa tancat perquè com se'l trobi la gent pel carrer li fotrà una cara de mans que el deixaran distret, ja t'ho dic ara. I encara tenim un bonus track, no? Sí, tenim un bonus trunc. Em fa és una notícia que em fa una mica de miedo. Darek, ex d'Anna Obregón, i Susana Uribarri, filla d'aquells Eurovision que diu coses de 3 punts i 2 punts, anuncien su boda! Atenció, perquè la diferència d'edat entre ells em sembla que és de 234 anys, i ella ha fet el cop de cap, li ha dit al Darek, te quieres casar conmigo, ell que s'ha vist els diners que li sortien per les orelles. Perdona, el cop de cap l'ha fet el Darek, eh? Sí, senyor. Ja et diré quin cap. Sí, senyor. I li ha dit a la Susana Uribarri que si quiero. Bé, Susana, del dia que te cases hasta el dia del divorci van a passar 2 setmanes. Aquest tio et deixarà més sec a corall i ja veuràs que ens ho passarem a Àfrica Andorra. Janda tu, que bé, que botiga! Pineda, gràcies i bon dia. Adéu.